Tío, ¿tú qué preferiries? Poder parlar qualsevol idioma o poder parlar amb els animals? És bona, En veritat, parlar en un ornitorrinco. Estaria prou guapo. ¿Y tú? En plan, ¿qué te molaría más? ¿Poder ser invisible o poder volar? A veure, podríem fer això pel canal. Un vídeo pel canal estaria guapo. ¿Tú quieres eso para el canal? Podríem fer-ho. Golpeo, tocó en Hugo Duro que le negó el gol a su compañero y ahora la réplica inmediata. Bueno, xiquets, ja, fora conyes, anem a fer un vídeo de què preferixes, però en coses de futbol, òbviament, en plan de futbol. Furbo. Sempre futbol. Ha vingut Àngel, que ja coneixeu. Sí, si no me coneixeu és que no heu estat molt per el canal, la veritat. És que no fes els deures. Perquè... Vale, pues... Espera, que s'està morint. Una cosa. Estàs bé o què? ¿Qué pasa? Que me estoy moliendo, tío. Una cosa. Tiene agua por ahí. Sí, tinc. Aigua en esta casa no hay ni. Perdón, eso. Contexto, a ir, concert, Oques Grasses i la Fúmiga. Sí, ahí vamos a anar al concert d'Oques Grasses, va ser espectacular. Bueno, Oques de Fúmiga. I mucha más està morint, la veritat. I nosaltres estem prou bé, la veritat. Jo, com si me l'haguera anat a un sopar d'altos ejecutivos. Efectivament, estem bé. I si no queréis, Bueno. ja fa tonteries, han explicat què vam a fer avui. Anem a fer un que preferixes, no? En plan... Sí. Pues què preferixes, esto o esto, tal, bim, bam. Però en futbol. Però en futbol. I cada una unes preguntes, anem a preguntar-nos i anem a debatir un poquet. Ja està, vídeo així rapidet. Així què? Qui comença? Dit això. Començo jo, fent alguna pregunta? Comença tu, va, que tens com 13.000 preguntes. Vale, la primera pregunta és fàcil i senzilla. Què prefereixes, ser amic de Neymar o de Piqué? Uf, No és fàcil, jo crec que de Neymar, Sí. O sea, tu pensa que els amics de Neymar s'han pegat la vida de Neymar, però sense lo mal de la vida de Neymar, que és pues, ser una figura mediàtica i tot. Ja, o sea, o s'ha sea- pegat la vida padre desde que vingueren a Barcelona, el tio està en la presentació i tot. I damunt sempre munta fotos en plan en yates i tot. És que és- Crec que és amics de Neymar, és que crec que viuen d'ell. És, home, sí, literal, Sí. literal. Crec que sí. És la vida d'un futbolista sense lo mal de ser futbolista. Però bueno, però ser amic de Piqué també té la seva olla. Vull dir, tindre amics... Al final, en algun negoci vas estar... Ah, tindre amics està bé. Bueno, tindre amics ja en A veure. general està prou bé. Però sí, jo crec que no me quedé Neymar, És que damunt en Carnaval te piten unes festes. Puf. Tots, això. I el cumpleaños de la germana, que sempre Claro, se'n va en febrer. siempre, que siempre hay una lesión. ¡Ay, Chenoy! Me duele un poco la barriga, no puedo jugar. Va, como que me Neymar, va. Bueno, sí, obviamente. Va, tira-hi, va. Si tingueres un equip de futbol, qui seria el teu capità? Carles Puyol o César Azpilicueta? Uf. Per qui no conega a César Azpilicueta, capital del Chelsea de Sí. fa anys ja. Sempre se li cau la bava un poquet. A César? Quan està jugant els partits, sí, vols A fer veure, és que se li cau un poquet la tenim bava. també Mason Mount en l'equip. Claro, a mi també se A mi també se me me cauria. cauria. Però crec que vaig a quedar en Puyol, tio. És que Puyol... És que Puyol era molt Puyol, Puyol manava molt, Ja. I era un tio que, si no tenies els valors que tal, Ja. enseguida et venia el tio i te ficava... Sí, perquè quan se van a Puyol, se van a Xavi i tot això, el Barça va ser un poquet un vestuari de niatos, un Sí, poquet. la veritat que... Lo de Carnaval de Getafe va ser un poco Sí. de bona nit. Jo crec que Puyol, tio, además parla molt Sí, bé. jo Quan parla en també. roda de premsa parla molt bé. Yo se también, queda un chaval. yo soy del Barça de mes, entonces me quedaría en Puyol. Sí, es fácil. sí, va, mos quedem Puyol. Si tingués un equip de futbol, què prefieres tindre? Una molt bona cantera o molts milions? Jo, per l'experiència, te diria una bona cantera. Perquè, clar, veus el PSG... Ja, és que al final si tens una bona cantera, però no cantera bona veritat, en plan, aquí són molts jugadors, són de la casa, vull dir, tots tenen com ganes de jugar i tot això i no són més mercenaris. És el seu somni, jugar. I ja no sols, jo diria que no sols els jugadors, sinó els entrenadors. Perquè els entrenadors, crear un model de xoc des de que eres xicotet, per exemple, ara pues, pensem en el cas del Barça, però Gavi, Nico, tota esta Sí. penya, i bueno, Xavi, tots els que van néixer Sí, ahí. sí, sí. Crear un model de xoc, a la llarga, en moments mals com ara, del Barça, te fa com agarrar-te a algo. Jo diria cantera, la veritat. Jo també me quedaria cantera, només que sempre s'ha demostrat que les bones èpoques dels clubs és quan tenen una bona cantera. Sí. O sigui que mos quedem en cantera. Següent pregunta. Últim minut de partit, ¿vale? En un partit Sí. important. Probablement jugues la Lliga. Última jugada. 1 contra 1. Vale. Tu defens. Sí, Te ve el seu delanter, ¿vale? vale. I has d'elegir. Qui preferiries que defengués a jugar? Opció A, Harry Maguire. Opció B, Diakabi. Un delanter ràpid, que ve a tu de cara 1 contra 1. Una Dama Traoré. Uf. Un Dembélé, saps? A veure, Harry Maguire té possibilitats de fer penalti o marcar-se en pròpia
I Diacabí té... Poc més, la veritat. Sí, i Diacabí té possibilitats de fer mano dins l'àrea. Sí, i de pegar-te una pata també. Sí, sí. Probablement siga gol en els dos casos. Sí. N'hi ha una Però que sí. crec que prefereix que defenga Harry Maguire. Harry Maguire? Sí, perquè És que- al Tajo no va mal. Fu, jo és que diria Diacabí. O sea, o pilla baló o pilla tibia, però... Jo diria Diacabí perquè és que... Bueno, joder, me pareix el pitjor central de la història. Però és que en camps reduïts jo considero tant más central. Passa que va molt perdut per la vida. En plan, molts vols de fascinar de gira i no sap on està. Però és que Diacabí defendent, bueno, a voltes pareix que siga un nen del Minecraft, tio, pareix, a voltes. És com tot alt, així, no? Com... Pates llargues, no sap defendre, tio. I a veure, i quan ataca també, quan ataca que el tio se flipa, agarra la bola i òbviament sí. després a veure qui torna. Però bueno, Harry Maguire, jo me quedé. Jo diria Diacabí. Així, Debate, i fiquem els comentaris que... Harry Maguire o Diacabí. Vale, què més tinc per així? Si tingués que tenir un guardaespaldas, qui preferiries? Adama Traoré o Michael Antonio? Ostres, jo diria... Jo diria Michael... No. Ai, és que no ho sé, Sí, jo diria Michael Antonio perquè crec que té més mala hòstia que Adama Traoré. És que Michael Antonio a vegades pareix un osito, però quan se fica en modo toro... Sí. I Adama Traoré pareix més bon xaval, vull dir. Sí, per això és de l'Hospitalet. Michael Antonio és un jamaicano... Sí. Són dos que jo, personalment, veig per la sèrie i canvi. Sí. Perquè no caps. Jo crec que perquè no caps. Perquè tenia que anar per la carretera. Jo me quedaria amb Michael Antonio. Jo també, és que Michael Antonio... Michael Antonio. Si no es que se emborracha y se estrella. ¿Tú sabes la historia de Michael Antonio? Michael Antonio, Que se va a estrellar en un Lamborghini vestido de... Se me cago el ídolo, tío. Vestido de muñeco de nieve. Y la gente va a criticar, anava tot cego. Se va a estrellar el coche en un Lamborghini vestido de muñeco de nieve, anava tot cego, van a criticar y creo que al partit següent va marcar hat-trick. Home, què te esperes de Michael Antonio? Vale. Digues. Següent pregunta. Si tingueres un club, no un equip de futbol, un club, què preferiries? Guanyar la Champions de homes Vale. o guanyar la Champions en bàsquet, futbol femení i balonmano? A veure, sent realista... Sent realista. Sent realista pa un club crec que és més important també econòmicament. Molt econòmicament. Econòmicament. A nivell de reputació, per molt que no vull A nivell de reputació també mediàtic i de diners crec que és més important que guanyi la Champions. O sea que l'altre te donaria tal, i ojalà fora igual d'important, però... Ja, te dona més Vull dir, importància. al final, les marques per I guanyar els la diners, Champions... els diners són els diners. Els diners són els diners i mediàticament, Ja. a dia d'avui, és la realitat. És difícil, perquè hi ha equipos que... Bueno, clubs que inverteixen molt en altres seccions i tal, Sí. però després és que tot se resumeix al El futbol. futbol... Per exemple, masculí. el Madrid, per exemple, també va haver bàsquet, molta velocitat, però guanya Champions i és en plan, buah! O sea, sí, suposa que guanya la Champions. Ja, sí, probablement Com a club, sí. Vale. Atento a esta. ¿Viure en el baño de la casa de Messi o dormir en el jardín del bicho? Vivir en el baño de la casa de Messi o dormir en el jardín del bicho. No es fácil. A veure, dormir en el jardín del bicho, dius. Sí, en plan, la casa del bicho, pues tú dorms ahí en el jardín. Però vius també o sols dorms? Va, vius, en el jardín. És que el que passa que si vius O sea, en el no- jardín del bicho tens risc d'alçar-te de matí i que estiga el bicho tombat ell, Perfecte. en bronceador, Sí. mirant-se un espill i dient Però- lo guapo que és. Claro, pero es que vius ahí, o sea, él te tiraría a minchar y tú tendrás que A veure, probablement el mitjar del gos de Messi siga millor que el Sí, que minxe la verdad jo. que sí. Jo diria... Però claro, el bicho viu en Pero es que Manchester. en el baño de Messi ya había cosas un poco turbias que sería que siempre que va a Budapest... Bueno, suposa que m'agrada més d'un bany. Jo, tio, si ve Thiago Messi mentre estic jo en el bany allí dormint, jo en Thiago Messi Sí. ¿Has visto el vídeo del 1 este? Sí. Que diu, Sí. ¿tienes verde? No, cambia a verde. Yo, Sí. yo en Thiago Messi me jugaría un FIFA. o Mi alguna familia en cosa. el baño jugant a l'uno, familia en el baño. Sí, yo el baño de Messi. Jo la Perquè, a Liga més, també. Cristiano viu en Manchester, o sea, té que fer un fred Claro, un i, fred, i la hòstia. pluja també. Tú ahí El baño de Messi. Abandonado en el jardín del bicho. El baño Sí, de Messi. baño de Messi, baño de Messi. Jardín de Una Cristiano. semaneta estaría prou bé. Que la casa del gos de Cristiano també serà més gran que la Me, meva, o sea sí. que... Me mato vacances. On? Al jardín del bicho. Va, Toca, te toca no? tú. Vale, a veure, què preferiries? Un gol, marcar un gol en la final de la Champions en el València Me desmaye. o marcar un gol en la final del Mundial con Españita. Me quedé en ¡España! Me quedé en el Champions, el Valencia. vamos. Tu creus? O sea, a mi Espanya fa il·lusió i tot un país alçant-se de celebració i tal, però és que jo me desmayo i mon pare i me conté.
Ja, és que ton pare... Buah, és que tu marques un gol i jo crec que solera més ton pare que tu. Sí, mon pare estaría loco, a que sí, mon pare estaría loco. Es que sería un momento, tío. Y mamá también es mayoría de la música. Pero es que yo clavaría y creo que no me yo no sé, pero me tumbe y como me tumbe y me fica por ¡He marcado! ¡Qué emoción! Jo esperava que te la pensares més. No, Esta. está, tengo clara. Vale, si tuvieras un club, ¿qué prefieres tener de presidente? ¿A Bartomeu o a Neil Murphy? Botany club! La primera cosa és, si volguera tindre un club, vull dir, Comença mal. tindre aquests dos presidents implica no tindre un club. Esta és ruïna, perquè Bartomeu És que te la ruïna, vull dir, te la és que ruïna. Bartomeu no ha fet. No ha fet una bona. O sea, Bartomeu, ja. Lo dels salaris de shows, ja. Però és que, a més, no sé si se'n recorda la gent de quan va fer les cuentes fake de Twitter a los Chocas. Sí, A los Chocas. Chocas. Són amics. Les Cafibaipi de el Barça I va el- criticar sí, rotllo a sí. Piqué. Sí. Està broma. I pues, Literalment. les deutes que ha deixat en el club han sigut increïbles. Estàs tirant bombes al teu equip. A ver, Anil Murphy lo que ha fet és bloquejar les respostes. O sea, Sí, a veure, a ningú fer el que ha fet és fer una dictadura primer en el club, o sea, no pots comentar ninguna publicació, no tenia futbol, va cirar a l'afició, la provoca. Bon. És que Anil Murphy té moltes històries per ahí molt turbies, en plan, Rotllo què? rollo que hasta fuentes bastante fiables de periodistas van a hacer Fuente Arial 12. un sopar importante entre periodistas y tal, no sé qué, al que ella acudía, se va a ficar Tosego, bueno, pero eso no es ninguna novedad, o sea, él va a Tosego a otros puestos, y el tío va a decir, bueno, para el nuevo estadio tenemos un nuevo proyecto, no sé qué, y entonces la gente ahí con expectant, y se va a la taula, va a enseñar el cul, no de tots, y se va a tornar a sentar. Y de foto de Me queda WhatsApp, Anil Murphy. sí. Y de foto de WhatsApp, de foto de WhatsApp de ell, o sea, el presidente de Valencia, ell, Apu de los Simpson, ¿vale? Pues ell és Home, Apu. se pareix prou, eh? Sí, pues O sea, ell és estic Apu pensant. i darrere té Mestalla i en lloc de ficar Mestalla fica Padulac. Esa és la seva foto de WhatsApp del president de València. Ahora voy que siga el nuevo presidente. Jo, O sea, un tío que diu, ¿quieres un estadio? Toma este estadio. John Ribó, ¿ves el estadio? ¿Ves el nuevo proyecto? Toma este Tómalo. proyecto. És el nuevo presidente. jo crec que Bartomeu, perquè o sea, Claro, es que... fa molt mal les coses i t'arruïna, però a més jo crec que ell podrà el millor per club, dic jo. No sé, vull pensar. A més, que tindre novita també està bé. Està bé fins a aquestes números sonors. ¿Qué preferirías? Que en el estadio, o sea, en el estadio que hi haguera una estatua de Jaume Domènech o de Ever Banega. Uah! De Ever Banega, Ever no, Banega- Ever Banega en el Ferrari estrellat, cuidado. A veure... És que a mi ja me cago en la veritat. Joder, Es que en mitad se puta madre. Ahora que Llama de no Domènech es- no es- digamos que no es de mi agrado. tiene cositas. Pero yo tenía una llama de Domènech, de chulo, tío. Es que en país un crack, tío. Es que me estoy imaginando, claro, esta casa está en Blasco Ibáñez, ¿vale? No digas ubicación, ahora van a ir los fans, tío. Ah, tío. Ahora, mira, ya Calleu-se, gente, ya tío, gente. calleu-se. Una, pero hay una llama y tirarse, palometa. En plan, tirarse, ¿sabes? En plan, frente a una palometa. Y así. Y Vanega. No, Vanega no. Es que Vanega. Vanega era un la ferrarista. valía que flipes, Ya. La valía, pero. Es que Banega es un ídolo, Es un crack. Y era bon jugador, Y era Banega. era buenísimo. Es muy bueno, tío. Es buenísimo. Vale, pues que veig a ver si tinc alguna més. Vale, la última. Para montar una mafia. bueno. Vale, pues, en base de fútbol la mafia. Sí. ¿Qué preferirías? ¿Al Capone o Florentino Pérez? ¿Quién es Al Capone? O sea, yo creo que Florentino Pérez sería molt bo para montar una mafia. ¿Quién es Al Capone? Al Capone, aparta. De hecho, ya ho ha fet. Sí, ya es una mafia. Es que Florentino Pérez, Es... lo que se sabe y lo que no se sabe. No se sap. Mira, aprofita per descobrir un llibre. A veure. Aprofita este moment de parlant de màfies per recomanar este llibre de Florentino Pérez on se conta... Cosetes. bueno, se conten cosetes de la màfia que és. I res, et recomane. Això, sols volia dir això. Ho deixo per així. Molt bé. ¿Te queda alguna? No, ja m'ha acabat. No? Pues bueno, Pues... Ja estan les preguntes fetes. Jo crec que han sigut en rises. sí, yo Ah, sí, la verdad es que me río prou. Ha hagut unes rises. I res, si vos agrada este vídeo, pues... Si voleu una segona part, Sí, ja sabeu. Donem-li amor, que és donar-li like. deixeu preguntes en Sí. els comentaris. Yo pregunto en comentarios ¿Qué y tal. preferirías? Y se puede contestar alguna por ahí. Deixeu-vos un comentari, tío. En plan, guapos. Para que iscan tendencias de YouTube. Claro. De YouTube Valencia. Y acordeu-se de suscribirse. Ya. Suscribirse. Es Deixem gratis, así. tío, es gratis, no sigues rata. Claro, tío, es que es Tío, gratis, tío. O sea, literal, Mira. es apretar un botón No, mira, nada, y no te suscribes. 3 segundos hasta que te suscribes. Ya está. Vale, ya están suscritos. Així, deixa per si te gustarà. La maja edición lo hará. Yo mirando. Y res, moltes gràcies per venir al canal. Bueno, yo encantat.
Tornaràs. De xerrar un poquet de futbol. Sí, un poquet. Tornaràs segur? Si no que res. Xiquets, nos veiem en el pròxim vídeo. Adéu.